És un conjunt d'obres i treballs que he anat fent al llarg de 6 anys i llavors vaig relacionant les formes i això és el que composa aquesta cosmogonia, és una mena d'univers. En la meva aproximació a l'ou hi ha 2 elements primordials. Un és més referencial i humà, que diria més un tipus més universal, i l'altre és més referencial i va fins i tot fins a l'ou còmic, passant per la tradició i per la vida quotidiana. Aquestes temàtiques que apareixen són des de la més metafísica de la creació, de la gestació, de l'origen de la vida, i després diríem passant per tota l'experimentació i vivències fins a arribar a la mort. Apareix l'ou de la tradició, que seria l'ou de cosí, l'ou domèstic i l'ou de Pasqua. I després apareix el còmic, que entre ells hi ha els ous infantils, els ous de contes, de jocs, de cançons, de literaris, i també hi ha els eròtics, lúdics, i no sé, hi ha quantitat d'ous còmics. Consta de 2 parts, una més material, que són les pintures, escultures, objectes, llibres objecte, després un fitxer fotogràfic, i després hi ha una part més conceptual que consta d'uns quaderns, que aquests quaderns hi ha una mica de tot, i tota aquesta trama és la que composa el sentit de la vida, que seria l'ou, com a símbol de vida. El còdol apareix quan vinc a treballar al taller, m'instal·lo aquí al carrer dels Còdols, llavors pel nom busco la simbologia i la relació de forma i també l'element de l'aigua, que és el que, com a element de vida en l'ou i en el còdol, que va rodolant i pren aquesta forma semblant a la de l'ou, i llavors també hi ha aquesta ambivalència i aquesta dualitat de forma i de dur tou i de contundent i fràgil, i després tot això dona pas a una quantitat d'obres que sorgeixen a partir d'aquesta dualitat. Ha estat tota una aventura. Ha durat durant tots aquests anys, vull dir, ha sigut com una experiència vivencial molt forta i molt profunda, i que inclús m'ha ajudat a conèixer coses molt personals de mi mateixa i que penso que on m'ha ficat aquest ou. Vull dir, és una cosa que resta oberta i que a partir d'aquests 6 anys no sé fins quan durarà.